Hola famílies, benvingudes. Avui estem d'enhorabona. Contes al carrer amb les famílies de Família i Lectura de l'U. Som-hi? Presentem aquest llibre. Es diu un llibre. Es diu un llibre. És de Nervé Tolet. És de Nervé Tolet. Editorial Cruïlla. Oriol Cruïlla. És la història. És la història. De tres punts que van jugant. Sí. I nosaltres, mentre llegim el llibre, jugam. Sí. El llibre juga amb nosaltres i amb els cercles. Diu, mira, ara inclina el llibre cap a l'esquerra. Girem. I què passa? Què passa? Oh, han caigut tots els cercles. I ara, cap a la dreta. Fas un llibre. Si fas el que et diu, ja veuràs què passa. Us animeu a provar-ho? Estem d'enhorabona perquè totes les famílies de Família i Lectura d'arreu de Menorca han fet una prescripció lectora magnífica i han treballat des de casa tot allò que hem compartit als tallers de Família i Lectura. Hola, som Navera i us vull recomanar el llibre de Petita i Gran Maria Montessori i m'agrada molt perquè va ser una nena, una dona que va ser molt important i que va cuidar de forma diferent en els nens i els va fer va dissenyar puzzles i jocs perquè aprendre fos més divertit. I ara us mostraré un parell de pàgines. I ara us en llegiré un parell. Maria era una nena italiana amb ganes d'aprendre a totes hores. Els seus pares creien que algun dia seria una gran professora. Però a Maria li semblava que l'escola era un lloc avorrit i s'inventava jocs perquè aprendre fos més divertit. Molt màgic perquè en Angèlica treu de tot de dins les seves butxaques. I a més està escrit en vers, que sempre és molt divertit lliure vers, llegir vers amb els més petits. Mireu, té una butxaca pels ànecs
i una per als vaixells, i una de tapaïda per guarnir les cabretes amb barrets i capells. I si algú s'ha cregut que pot fer una becaina, d'una butxaca de robes molt fines, l'Angèlica treu 304 botzines. Tururut, tururut, qui s'adorm ja ben rebut. Esperem que vos agradi. Adeu, família. Hola, famílies! Es compte que us volem recomanar per aquest especial de contes al carrer. És El meu gosset vol fer ballet. L'editorial és Blume, l'ha escrit Nana Kemp i les il·lustracions són de Nassara o Gildi. Espero haver dit bé el llinatge. Bé, aquest conte tracta un poc d'igualtat, però sense entrar en l'estereotip d'allò de posar fiet que vol fer ballet, fieta que vol fer futbol. És divertit, Nana Kemp sol fer aquest tipus de contes, i bé, avui mos contarem aquest, un trosset petit només, eh? Vinga. El meu gosset vol fer ballet. El meu gos no és com els altres gossos. No fa el que fan tots els gossos. No aixeca la pota per fer pipí quan es troba un fanal. Ni es grata quan té puces. Ni beu l'aigua del mar. Si llanço un bastó, em mira com si fos boja. I al final sempre el recullo jo. Aquest és molt llest. No, el meu gos el que li agrada és escoltar música, contemplar la llum de la lluna i caminar de puntetes. I és que el meu gos es pensa que no és un gos. El meu gos es pensa que és un ballarí. I fins aquí puc llegir. Si voleu saber el final, com acaba i tot el que li passa a aquest gos, haureu de demanar aquest llibre a la biblioteca o comprar-lo. Moltes gràcies, famílies. Una besadeta. Adéu! Editorial Miau. Dels 13.025 ous de la niuada d'aquell any, el Renat Nicaró és l'únic que tenia pics verds i morats a tota la closca. Els seus pares el miraven i el remiraven. Aquest ou té alguna cosa estranya, molt estranya. I si està malalt? A veure si en lloc d'un poll en sortirà una granota, va dir el pare, mentre la mare imaginava horroritzada que sortiria una granota amb pics i plomes. Tot i així, en van tenir cura amb moixonilles de dia i de nit i de dia, per tal que el seu renat Nicanor creixés ben fort. Un mes després, els pollets van començar a néixer. Quina alegria, quina emoció! Per tota la llacuna se sentia crac, crac, catacrac, i tot seguit un puf emocionat. Acabava de néixer el primer piu i treia el seu caparró d'entre les restes de les closques. Poc després van tornar els catacracs i van néixer un altre poll, i un altre, piu! I un altre, fins que solament faltava que s'obrís l'ou d'en Renat Nicanor. Ai, mos, quin és en Renat? Tac, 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 es va sentir. Tots van mirar i van veure que el petit Renat Nicanor treia el cap mirant al voltant amb els seus ulls enormes i deia: Olé! Olé!
Ole! Van repetir tots estranyats. Aquella era la manera de piular. O potser sabia parlar llengües aquell flamenc tan petit. I aquí ho deixem. Espera, mos faci ganes de llegir-lo. En Xavier i jo mos volem recomanar com fer una casa en un arbre. I com és que mos agrada tant aquest conte? Perquè tothom el va mirar, vaig tenir idea de fer casa de arbre i el papa me va dir que la faríem. Mirau, si mos va inspirar aquest llibre tan fantàstic que van cercar primer, que és que van cercar primer. Un? Un arbre. Clar, perquè aquí que diu que què és allò que necessitem per fer una casa dalt d'un arbre? Un arbre! Un arbre! I teníem la sort que a casa nostra teníem un arbre. I també ens van donar moltes idees, perquè en aquest conte hi ha moltes casetes dalt d'arbre. I què és que van dir que posaríem també? Un cartell! Un cartell que posarà... Benvingut! Benvingut! I aquí és qui l'hem encomanat en aquest cartell? El savi de Ciutadella mos farà un cartell, perquè ja en sap molt, i mos farà un cartell que posarà... Benvingut! I mos agrada molt mirar, escolta, tots els detalls per si agafar més idees i per tenir la nostra caseta dalt d'arbre. Aquest conte, què és que li volies dir? Què li volia dir? Això que volies dir. Gràcies. Li volies dir gràcies per què? Perquè gràcies a aquest conte tindrem... Una caseta de arbre. I fins aquí, aquesta intervenció lectora d'avui. Que gaudiu de tota la setmana i ben prest, segur que ja ens retrobam als carrers.